nens i les nenes faig por. Tinc molta gana i em cruspiré a la caputxeta. Al plató tenim el joc feroç. Has teixit a moltes contes com les cabretes, els tres porquers i Caperuceta Roja. ¿Por qué les solía venir los contes? Yo no sabía, pero es que els meus avantpassats m'han deixat mala fama. I aleshores m'obliguen a actuar perquè jo continuï el negoci familiar. Qui t'ha creat? Els germans Grimm, a 1964, van ser uns escriptors molt bons. Han escrit Caperuceta Roja entre altres contes. Per què t'agrada menjar tanta carn? Perquè soc carnívor, però també m'agrada menjar altres coses. Però hi ha vegades que m'obliguen a actuar. Què t'agrada fer als temps lliures? Llançar-me al riu, però sense pedres. Què és el millor record que tens de la teua vida? Quan em vaig tombar baix l'arbre després de menjar-me a l'abuela Caperuceta Roja i a Caperuceta Roja. Quin és el teu color favorit? El roig, perquè representa la carn i la sang, que m'agrada molt. Qual ha sigut la teva professora favorita? Francesca Sánchez, la vaig tindre a quart de l'ESO. Tens nòvia? Sí, però no puc dir el nom. I fills? No, perquè si jo vaig tindre fills me'ls havia saltat. Adéu, Llofero. Gràcies per passar un poc de temps al nostre escenari. Jo sóc el llop més llest d'aquest bosc i a tots els nens i les nenes faig por. Tinc molta gana i em cruspiré a la caputxeta i la iaia també. No hi ha res que m'hi em pugui aturar.